Avui vinc amb parelles de llibres que penso que s'assemblen o que, si més no, tenen alguna característica en comú que pot fer que si t'han agradat un, t'agradi també l'altre. Som-hi! La primera parella de la que us vull parlar és Rebeca i El col·leccionista de llibres. Crec que són dos llibres que, sent molt diferents, tenen alguna mena de to o de matís que et fa pensar en l'un i en l'altre. En el cas de Rebeca, la història ens explica com una jove dama de companyia s'enamora i es casa amb el senyor de Winter i es traslladen a viure a la casa d'aquest senyor, on tot començarà a ser bastant sòrdid. Hi haurà un misteri a darrere d'aquesta casa i a la memòria de l'exdona del senyor de Winter. I El col·leccionista de llibres ens parla també d'una noia jove que es casa amb un senyor ric, que se'n va viure a casa seva, i aquest senyor, que és un col·leccionista de llibres i que té una passió molt forta pels llibres, també té secrets amagats que faran que la seva dona hagi d'anar descobrint què passa realment en aquella casa. Ja us dic, són llibres que estan ambientats en èpoques diferents, però que tenen aquest, a part d'aquest punt en comú de l'argument, també la sensació que tu tens llegint-los és una mica la mateixa, no? Aquesta sensació una mica opressiva, que saps que està passant alguna cosa però no acabes de veure bé què està passant ni per on van els trets. Les protagonistes de les dues històries són semblants i crec que és molt possible que si t'han agradat un, que t'agradi l'altre. L'altra parella que us porto és El paper pintado de amarillo i Bea. El paper pintado de amarillo és una història que jo vaig llegir farà potser un any i mig i que explica molt bé les característiques de la malaltia mental i com negligir aquesta, o fer veure que no existeix aquesta malaltia, pot portar a una persona a sentir-se, òbviament, molt desgraciada. I, d'altra banda, tenim Vera, que ja us en parlaré en el recull de lectures d'aquest mes, perquè tot just me la vaig acabar de llegir abans d'ahir, i Vera, que d'entrada ja us dic, Vera es considera l'antecessora de la novel·la Rebeca, per la qual cosa la parella fàcil era Vera i Rebeca, però sí que crec que les dues novel·les tenen en comú també aquest gran retrat psicològic, no? El fer un gran perfil psicològic de persones amb una malaltia mental o amb un determinat tret característic psicològic, en aquest cas, en el cas de Vera, l'abusador, no? Una vegada més, són dues novel·les que no estan situades en el mateix temps i que no, i que d'entrada potser diries que no s'assemblen, però sí que crec que et mostren aquest dibuix, aquest perfil psicològic de dos tipus de malalts mentals i com aquest tret psicològic es va intensificant a mesura que va passant el temps si no s'intervé d'alguna manera. També us porto la parella de El círculo i l'anomalia. Aquesta parella potser és la més diferent, la que no acabo d'entendre com he associat una amb l'altra, però em sembla que van bastant juntes. En el cas del círculo estem parlant d'una història en la que ens explica una noia que entra a treballar en una companyia que diguéssim que és una barreja de Google, Facebook, on es valora que tu comparteixis absolutament tota la teva vida perquè això et dona punts de popularitat, i aleshores els punts de popularitat signifiquen que tu
ets més sociable i que formes part de la comunitat amb un nivell de responsabilitat més alt perquè estàs molt involucrat, no? Aleshores, en el Círculo, que és aquesta empresa, doncs s'organitzen activitats socials, s'organitzen esports, és a dir, tot gira al voltant d'aquest Círculo on tots els empleats, però també la gent que no hi treballa, és a dir, els empleats potser se'ls demana que tinguin un grau més gran d'implicació perquè són empleats de la companyia i una mica s'espera que donin exemple, però també doncs, s'interessen per tota la societat perquè tota la societat comparteixi absolutament tota la seva vida, tota la seva informació personal, tota la seva informació de salut, de comptes corrents, absolutament tot. Això per una banda, el Círculo. I l'anomalia que us en vaig parlar fa poc, doncs és el punt de partida d'aquesta novel·la és aquest aterratge d'un avió amb uns passatgers absolutament idèntics que els que van aterrar 3 mesos enrere al mateix aeroport amb el mateix avió. A partir d'aquí, diguéssim, hi ha un dilema de tots els països de nacionalitat, de tots els passatgers de l'avió, en què doncs es plantegen què han de fer amb aquests ciutadans repetits que han aterrat amb aquest avió, no? El punt de semblança entre les dues novel·les ve donat pels dilemes morals que suposa pels dos arguments la trama, no? És a dir, en el cas de l'anomalia el problema és doncs, tenir dues persones repetides o un grup de persones idèntiques repetides i en el cas del Círculo els dilemes morals que comporten tenir a la mà tota la informació personal de milers i milers i milions de persones. Aleshores, crec que en les dues novel·les la trama en si és una anècdota, és una excusa per posar damunt de la taula tots aquests dilemes morals amb els que ens trobem en la societat actual, no? En la societat d'avui en dia, doncs, aquest accés a la informació, aquest córrer de les notícies que és tan immediat, no? I una mica la gestió que els governs dels països doncs, poden o volen fer de tot aquest de tota aquesta informació i de tota aquesta immediatesa. Una altra parella de la que us volia parlar és, a veure si me recordo perquè aquest títol és molt llarg i el tinc apuntat, eh? La Societat Literària i de Pastís de Pela de Patata de Gemsi i Criades i Senyores. Aquesta associació us l'he feta una mica perquè crec que les dues novel·les són d'un perfil amable. Si bé Criades i Senyores pot tenir un punt més de crítica que no té la Societat Literària, bla bla bla. En el cas de la Societat Literària, al final la història en si és la vida d'un poble que nosaltres anem coneixent a través de cartes que s'escriuen els uns als altres i diguéssim que és una d'aquestes novel·les on no passa res a nivell d'argument però que és més una novel·la doncs, coral, de personatges o d'això, de poble, no? En el cas de Criades i Senyores sí que tenim més un argument però al final també es tracta doncs, de veure les diferències entre les classes socials, entre el servei de raça negra que hi havia en aquesta Amèrica del sud profunda dels anys 40 i 50 i la classe blanca, rica, que doncs, una mica tenien aquest concepte de que els estaven fent un favor, no? Aleshores, sí que al final, amb Criades i Senyores, acabes tenint una visió molt general d'aquesta societat a nivell global, igual que la tens a nivell més poble, a nivell més petit, a la societat literària. Així ja us dic, són dues novel·les molt diferents. Una és epistolar, l'altra està escrita, si no recordo malament, en primera persona. Però són dues novel·les que toquen molt, perquè al final estan parlant de persones, dels drets de les persones i de la relació que s'estableix
entre diferents tipus de gent, que al final l'únic que volen és ser feliços, no? I crec que tant una com l'altra acaben transmetent aquest missatge de forma diferent i a través de diferents arguments, però en aquest sentit sí que em fa la sensació que són dues novel·les que es poden posar bastant una davant de l'altra i que és possible que si t'agrada una t'agradi també l'altra. I l'última parella de la que us vull parlar és una parella que no tenia preparada i que mentre es preparava la càmera i tal per filmar, al passar per davant dels prestatges d'aquí de casa els he vist i he pensat que eren fàcilment comparables. Estic parlant de, per una banda, Consumits pel foc, de Jaume Cabré, i per l'altra, de L'home manuscrit, de Manel Baixauli. Són dues novel·les que són d'aquest tipus que jo diria rares, no? Perquè ni els protagonistes són protagonistes habituals, ni la manera com estan escrites, tampoc les habituals. En el cas de Consumits pel foc, estem parlant de la vida de l'Ismael, que és un professor d'institut, que per fer-li un favor a un company doncs es veu en una situació bastant compromesa. A més, tenim la història paral·lela del Godellet, que no us diré qui és, fins que la història de l'Ismael i la història del Godellet acaben trobant-se. Pel que fa a L'home manuscrit, fa molts anys que me'l vaig llegir. Recordo que em va agradar moltíssim. Recordo vagament que anava sobre un senyor que trobava textos escrits dedicats a ell en racons inesperats, no? Doncs entre les pàgines d'un llibre o coses així. I al final doncs ell es veurà una mica enfrontat al mirall que li suposen aquests textos que van destinats a ell. Us els he fet parella perquè penso que els dos tenen aquest punt estrany, peculiar i fora del que és habitual en les novel·les, que crec que és molt probable que si aquest tipus de novel·les t'agraden, aquest tipus de novel·les doncs, que no tenen per què estar ordenades, que no tenen per què ser cronològiques, que no tenen per què tenir una lògica d'entrada, però que acaben lligant al final, si ets un lector que aquest tipus d'històries doncs, no et fan mandra, doncs et poden agradar perquè aquestes dues històries són així. Són d'aquest tipus d'històries que necessites tenir confiança, deixar-te anar i esperar a veure a on et porten. Aquestes són les parelles que us havia fet per avui. Us deixaré per aquí dalt un altre vídeo que també vaig fer amb parelles d'aquest tipus, perquè crec que de vegades, o si més no, a mi em passa que acabo de llegir alguna cosa que m'ha encantat i més encara més difícil triar què vull llegir després, perquè o encara estic amb l'humor del llibre anterior o m'ho he passat tan bé que el que busco és llegir alguna cosa similar. M'agradaria saber també quines parelles de llibres faríeu vosaltres. M'encantarà que ho deixeu aquí baix. I res, que espero que us hagi agradat i ens veiem la setmana que ve. Adeu!